Company, aturem-nos aquí, Avui us vull explicar una història del Pere de Cal Roca Fregida, de quan era menut, que anàvem a l'escola dels Salesians de Santa Eulàlia, de Riu Primer. Hi havia una mestra de la de matemàtiques, que a l'ell tenia molta mania. I llavors, un dia a la classe havíem de fer unes sumes, però amb cançonetes sobre coses del cos. I ell va dir, a veure tu, nena Judit, per exemple, va, suma'm 4. I amb una cançoneta, i diu, la nena diu, dos ulls meus i dos ulls del mar sumen 4. Molt bé, nena, molt bé. Llavors li va dir, a veure tu, Jordi, a veure tu, Jordi, suma 6. Diu, 6, a veure, si jo tinc 3 dits amb una mà i tinc 3 dits a l'altra mà, sumen 6. Molt bé, molt bé. Llavors hi havia el Pere de Cal Roca Fregida i va dir, jo senyoreta, jo també vull fer-ho, senyoreta. Diu, senyoreta, aquest ja va de listo, ja fotré jo amb aquest. Diu, molt bé, va, fes, Pere, però ha de sumar 23. I el Pere, me cago en Déu, fotrà quedar en ridícul. I diu, bueno, senyoreta, diu, que puc fer-ho rapejant. El Pere ja anava avançat a l'època. Diu, que puc fer-ho rapejant. Diu, rapeja, Pere, rapeja. I la cosa va anar així. Diu, no entenc de cap manera per què em té tanta mania matinera. M'ha posat una suma difícil pensant-se que jo sóc un imbècil. No. Jo li demostraré que de sumar en sé. 5 dits en una mà, 5 dits a l'altra mà, ja en tenim 10, ho veus? I si n'hi afegim 10 dels peus, ja en tenim 20, que vinc! Amb un 3 i no res, hi afegeixes 2 ous i una dita i ja en tens 23, i olé! Ja està, Ei, i diumenge concert dels AC/DC i a votar, tothom a votar. És un dret i un deure del ciutadà, a votar. Adéu! Siau!